Començava l'arbolet i per si volen parlar tant d'una mica el que consideri més significatiu d'aquesta trajectòria pel que fa referència a les lluites socials, començaria per la Teresa Fortuny. Bé, moltes gràcies a l'Òmnium doncs, per convidar-me a que parlés jo de les lluites socials. Lluites socials a les fàbriques. No vaig participar directament a Tarragona, gent de la meva organització hi col·laborava. En aquell moment jo treballava a Valls i fèiem la nostra també. Primer, jo volia fer un petit reconeixement a la gent que, dones sobretot, que immediatament després d'acabar la guerra lluitaven per sobreviure. Elles i les seves famílies, època de reaccionament, i que a més amb parents a la presó. Aquí hi ha la meva mare que doncs, ens ho explicava. Haver d'anar a la presó, com moltes, amb una bossa de menjar amb una mà i amb els papers del mitjo a l'altre, un oncle condemnat a mort, el dia que no li agafessin el menjar, havia de córrer a reclamar el cos. Així s'hi van trobar moltes i a ella li va durar 6 mesos, però a la Carme Casas li va durar 2 anys de tindre el Leandre condemnat a mort sense saber si demà li recollirien el menjar. També, i amb aquest també hi va participar ella en primera persona, l'època de reaccionament i la lluita per poder menjar ella i la família i haver de participar en l'estrapèrbol. A vegades deia, mira, amb aquesta amiga anàvem a l'Arbós a buscar pa. Però allò era una aventura. Anaven a buscar pa, al venir havien de donar una propineta al revisor que se la partia amb el maquinista, que afluixava la marxa a l'arribar per aquí a la platja de la Rabassada i tiraven el pa per la finestra, els sacs de pa per la finestra, i o una veïna, o el meu pare, o les meves germanes, que eren una mica més grans, els anaven a arrossegar fins a casa, perquè si arribaven a l'estació, els fiscaleros els hi prenien. Encara a casa tenim un acte d'una vegada que la van detindre i la van interrogar, i ella dient que l'havia comprat amb un senyor pel carrer. O quan van vindre, alguns de la divisió de sud i es feien passar per inspectors i miraven de robar el pa aquest que tiraven i que els havien d'embestir a cops de pedra. Això és dones que en aquell moment lluitaven, no organitzades, però sí veïnes que han acabat, doncs, bueno, amb una l'ajudava, els donava un pa i deia, mira, treien pa per la família perquè si venia una que no podia pagar, doncs li donaves igual. Però mira, menjàvem pa, que el que et donaven de reaccionament no es podia ni menjar i no n'hi havia suficient. Aquesta part de la història penso que val la pena recordar d'aquestes dones que van haver de lluitar per sobreviure, elles i la família, una part important. Ja aquí he tingut el gust de conèixer a la filla i a la neta, la Pilar Pradell, una persona estimada, quan els companys de Torreforta de comissions i el PSUC que l'anomenaven sempre amb una gran tendresa i un gran carinyo i amb ella havíem compartit algun sopar i explicava que tenia 1000 coses per explicar, com amagava les fulles amb els nens, amb els seus fills, que les amagava i les repartia i el treball i amb la maleta, etc, etc. Ara sembla que sigui una història, però en aquells moments de persecució i de saber que posaves en perill tu i la teva família era una cosa molt important. El mateix dia de la Carme Casas, que ve aquí, a més de fer el que feia ella, a més de treballar, a més d'estudiar per treure's la carrera d'infermera que l'havia quedat interrompuda durant la guerra, doncs organitza a les famílies de presos i també amb la Pilar intenten organitzar la resistència, perquè allò era lluita de resistència. Evidentment que la joventut
de les dones que anaven a treballar, que el Fuero de los Españoles ja deia que l'objectiu és que vuelvan al lugar familiar, etc, etc, no? I que doncs elles havien de treballar una miqueta i sortien de casa, de contentes. A Tarragona hi havia la tabacalera com a indústria i hi treballaven dones que, a més, doncs, home, era un lloc que s'hi guanyava bastant i que hi entraves doncs, bastant recomanat. I després hi havia el Mundial. Però amb la indústria, a partir del 59, que si ve la Siren Sticker, ja ho ha explicat el company Piqué, que si ve la Punta Vic, la Siren Sticker, que encabat és l'Almeline, allí entra tot un seguit, que si la Sonda Helena, que si la Raycon, entra tot un seguit de gent jove que ja no tenia en compte tot aquest passat fort que les seves famílies havien viscut, i que entra aire fresc als centres de treball i que no es conformen, perquè la lluita, en definitiva, és no conformar-se amb això que sempre es diuen, els capellans sobretot s'han de conformar, resignació. És a dir, trenquen amb la resignació i amb el conformar-se, i tenim una primera lluita de dones, es deien salvatges, és una lluita espontània a la fàbrica de camises perquè les volien canviar els horaris de treball. Elles no hi estan d'acord, s'aglutinen, els diuen a l'enlace sindical, que normalment era posat per l'empresa en aquells moments, aquest no els en fa cas, treuen els ploms, paren la fàbrica i l'endemà ja va vindre corrents el director i el tema es va arreglar. Posteriorment, aquesta fàbrica ja hi entra l'Àngeles de la Fuente, la Matilde, totes aquestes companyes ja s'organitzen i entre la part legal, representant-se a enllaços i a jurats d'empresa, i la lluita il·legal, doncs organitzen reivindicacions, no solament només a la pròpia si de l'empresa de millora condicions de treball, sinó que també en el conveni col·lectiu de sector, etc, etc, que lluiten fins al final. Tenen una anècdota, està penjada a la xarxa, tenen una anècdota que la policia els impedeix que anessin amb una pancarta. Diuen, no pateixi, l'encem. L'endemà es van posar la bata, a sota només portaven una roda interior i van dir, escolti, si volen, doncs què ens han de treure? Perquè allí, diu, això és la nostra pancarta. Es van posar les lletres a la bata de treball i allò va ser la seva pancarta. És a dir, de històries que, i a totes els hi podríem posar noms, però a darrere de les lluites, la majoria de la gent és anònima. Pot ser alguna que sigui més coneguda, que hagi donat la cara, Tabacalera. Tabacalera, com deia, era una empresa que treballava gent, històricament, famílies, però en acabat necessita més gent, entra aire fresc. I, doncs, també per una modificació de les condicions de treball, fan una lluita l'any 73, que es tanquen a la fàbrica, és una llàstima que hi hagi l'Anna, que no hi hagi la Loli Reyes, que no hi hagi totes aquestes companyes, però és un document que val de veure que està a la xarxa i que després lluiten per la readmissió de les que havien hagut de plegar quan es van casar, que al final aconsegueixin, que és una lluita llarga que es tanca i és un document vaja, que és recomanable. Hi ha la Sol d'Helena que intervenen, però també dones. I aquí en les lluites, bueno, surt la lluita de Bonavista. La lluita de Bonavista va durar 2 mesos amb els especials de Logroño. I la lluita de Bonavista, aquí sí que d'alguna manera vaig participar, comença perquè van a pujar una passeta a l'autobús. I la gent se comença a rebel·lar. Primer unes quantes que deien que no volien pagar, que no hi havia drets. Es girava l'autobús i ho portaven a comissaria, prenien el nom i cap allà. I un diumenge a la tarda, moltes dones comencen a anar pels bars, vinga, a salir! Que tenemos que luchar, que tenemos que ir, i sa pare, sa una de grossa, i a la nit hi havia més de 1.000 persones al carrer. Clar, aquí, quan van detindre els primers, la gent els va treure dels cotxes de la policia, que ja van veure que els d'aquí no estaven prou preparats. Van dir els especials de Logroño, que aquests sí que arribaven, però la lluita va durar 2 mesos. Per què va durar 2 mesos? A la passeta, no, perquè hi havia més coses, i la gent es reunia a les nits i feien assemblees a l'església, allà on podien, però allà ja sortia les escoles, i allà ja sortia els carrers, i allà ja sortia la necessitat d'un ambulatori. És a dir, que la lluita
comença, s'engega per una cosa que no hi estàs d'acord, però a partir d'allí és quan aprens i quan descobreixes que el que hem de canviar és el sistema polític, és el sistema econòmic, és que has de lluitar per més drets, etc, etc. Aquí, com he dit, i com ja també ho hem dit, hi ha moltes persones, lluita de la Thomas, també de gent jove, la lluita de Raycon, la lluita de Interflama, l'Oste, les galetes l'Oste, sortien les companyes d'allí, paraven els cotxes que anaven a la refineria, els autobusos, pujaven a dalt i els hi feien un míting. És a dir, la Toñi Gallardo, ara no viu a Tarragona, és una llàstima que no sigui aquí. És a dir, que, i a partir d'aquí, per què? Doncs perquè comprenien que allò suposava ja una presa de consciència per poder canviar les coses. Jo no me'l voldria allargar perquè hi ha també altres lluites socials. La companya explicarà la lluita del bloc pels drets de les dones, perquè no era només el plan que ho fèiem assumir els ajuntaments, de moment, que allò va assumir la sanitat pública, però de moment era una emergència. Aquest element és important. I també s'ha de reivindicar la lluita de les mestres. Aquestes mestres que lluitaven i reivindicaven l'escola pública, única, laica, gratuïta i catalana. Que hi ha una persona que ja no està entre nosaltres, la Rosa Llevaria, Gairal Llevaria, aquesta dona a l'escola de Bonavista va fer una gran tasca per amb tot el moviment dels mestres, i no hi ha la Maruja de Concillo que va continuar aquesta tasca, i moltes que no m'ho voldria, perquè que podria nomenar, perquè ja dic, moltíssimes persones que darrere que feien els cursos a l'estiu quan començaven les vacances, i que aquest, això ha sigut un gran element de normalització i de treball per la normalització lingüística també, que si no hagués estat les mestres que han fet aquesta tasca, no hi serien. En fi, però això no s'ha acabat aquí. La lluita continua. Les dones, penseu, la Constitució, el 78, l'Estatut del Treballador, el 80, ens reconeix els drets, igualtat, ningú pot ser discriminat, etc, etc, per qüestió d'ideologia, de sexe, etc. A l'any 2007, Llei d'Igualtat Efectiva, perquè no s'està produint, d'homes i dones. Hi ha molta tasca, hi ha moltes companyes que no solament s'organitzen els sindicats, sinó que es presenten a delegades, sinó que participen en òrgans superiors, malgrat encara totes les càrregues. I molts sectors nous de dones que han lluitat i que segueixen lluitant. Sectors de la neteja, l'externalitzar les empreses, és un sector que ha crescut molt. La lluita d'aquestes dones ha estat imparable. Aquesta durava 24 hores, era tremenda. Però aquí estan, i encara hi són, a l'hostaleria, a la sanitat. I, com deia, permeteu-me que recordi, el company Marcelino Camacho deia, quan aconsegueixes un dret, et continuen les lluites. Primera, perquè s'apliqui. Segona, perquè no te'l prenguin, perquè la lluita de classes existeix i continua existint. I tercera, per intentar millorar-lo. I amb això estem. Han passat uns anys que ens han intentat treure'ns l'herència de totes les companyes i companys que han lluitat aquests anys, tant que es parla d'herències. Nosaltres la tenim i amb el cap ben alt. Però que l'estem, l'hem resistit i l'estem intentant recuperar. I que moltes companyes, companys, evidentment, continuen compromeses amb aquesta tasca. I, evidentment, amb aquesta altra tasca, que continuem amb el 20% menys del sou, les jubilades un 37% menys que les pensions mitjanes dels homes, i, per tant, que gràcies pel reconeixement, però encara tenim molta lluita per davant. Moltes gràcies.